Aquesta és la parrilla que tenim de competició per les tomes de precisió. L'objectiu és arribar amb aquesta franja de 2 metres d'amplada i 12 d'ample i 2 de llarg per fer 0 punts, que és la mínima puntuació. Hi ha un gradient de 5 metres en 5 metres, de 10, 20, 30, 40, 60, 80, 100 i 120 punts i 200 punts si sortim de la parrilla que tenim a la pista. Si ens quedem més curts, els primers 5 metres penalitzen 60 punts i els següents 5 metres 120 punts. Això està fet perquè s'intenta que quan la gent faci les tomes de precisió no el penalitzi tant el fet que es passi, per més seguretat que no que es quedi curt. Si es queda en curt penalitza molt, per tant el que es vol és que hi hagi un aterratge segur i que la gent no vagi apurant per quedar-se molt curt i quedi massa curt a la parrilla. Per això es va fer aquesta penalització tan curt, tan favorable als primers, que les primeres 4 caselles només són 40 punts i ja després penalitza molt abans i després. Coneixent quines les penalitzacions, ara procedirem a anar a veure les tomes de precisió de la 58 Volta a Catalunya. Ja veus, estem a Castelló disfrutant del dia, ara farem les tomes i res, continuar volant, que és el que ens agrada. Tu que has de rodar tota la càmera. Ya lo he dicho tú, todo. Bueno, está bien. Muy bien. Venga, salud. La competencia es dura, son los 4 mejor puntuados del campeonato. Van a empezar a hacer ellos las tomas de precisión. Ahí va, sí señor. ¡Ay! ¡Toma! Olé. Ens hem banyat a la platja. Molt bé. Hem estat aquí ajudant a un avió anglès que ve d'Anglaterra.
Això és aviació esportiva. Sí, sí. Molt bé. Carrusel del resto participantes rodando aquí a la cabecera para despegar todos juntitos. Baja, aguanta. ¡Ole!